I mirin, els diem això perquè també amb tota sinceritat pensem que els votants d'Esquerra Republicana són gent d'esquerra i gent progressista. No tenim cap dubte. Al contrari. I perquè, a més, pensem que necessitem una Esquerra Republicana de Catalunya que sigui realment d'esquerres. Si això no ho tenim, difícilment tindrem poca perspectiva de solució dels problemes de les classes populars. I, a més, perquè vostès volem també, i ho diem en una lògica política que no és important, l'important és una altra lògica, hem de ser socialdemòcrates perquè nosaltres siguem l'esquerra revolucionària, que és el que hem vingut sempre a ser. I amb una altra lògica, a més, que els estem fent propostes polítiques que no és que siguin anticapitalistes o revolucionàries, sinó que són perquè el capitalisme no acabi en nosaltres. Per tant, els emplacem per república i per independència a l'absoluta disposició. Si el que venen vostès, evidentment, és a gestionar autonomisme i a aplicar receptes neoliberals, barricada.